Bé, bon, bon dia. Eh, benvinguts i benvingudes de nou al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials. Eh, és obvi que no sóc l'Agustí Colomines. L'hem de disculpar perquè sembla que està en algun altre acte de l'escola, evidentment. Eh, I així de cop, diguem-ne, m'ha tocat... Eh, estar aquí, presentar el Ferran i fer la relatoria. Vol dir que estaré escrivint, però no és que estigui fent altres coses. Eh? Eh, el Ferran Saez, comencem doncs, aquesta jornada, la tercera jornada d'aquest curs, d'aquest pla pilot que n'hem dit obrint finestres, eh, que ens permet de fer aquesta reflexió sobre l'administració pública al segle XXI. I avui a la jornada 3, a la tercera jornada, tenim la sort que ens acompanyi el doctor Ferran Saez, amb una sessió que li han posat el títol de l'administració pública davant dels grans reptes de la societat del segle XXI. El Ferran Saez és doctor en filosofia per a la Universitat de Barcelona i professor titular a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna de la Universitat Roman Llull. És, segurament alguns de vosaltres ja el coneixeu sobradament, però és especialista en l'estudi de la relació entre la democràcia i la comunicació. Ja col·labora habitualment en nombrosos mitjans de comunicació catalans, especialment de premsa escrita. I nosaltres, tant des del parc com des de la càtedra, podem dir també que tenim la sort que habitualment també col·labora amb nosaltres i per tant, contents de que, de que torni a ser aquí i de que avui pugueu gaudir vosaltres d'aquesta sessió. El funcionament ara ja us el coneixeu, farem primer la, la sessió amb el Ferran, la intervenció del Ferran, després un petit cafè ràpid, anirem al treball amb grups i per recollir les provocacions que, que el Ferran ens hagi, ens hagi tirat i després retornarem aquí al plenari per fer la posada en comú de les conclusions que hagiu tret i el Ferran farà els seus comentaris fins a dos quarts de tres, com cada dia. Eh? Per tant, ara li dono la paraula a Ferran i moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. Eh, bon dia a tothom. Molt bé. Bé, ja heu vist el, el, els temes que hi ha en el programa i tal. Aleshores, jo el que havia pensat és no fer, no fer puntet per puntet el que, el que està especificat, sinó eh, parlar de, de quatre... El que jo penso són quatre grans tendències que poden ser del vostre interès, tenint en compte el context en què estem, eh, i després comentar d'una manera molt vaga, o sigui, simplement veient que tot això efectivament quadra o, o concorda amb els, amb els punts que, que, que teniu consignats. No? Bé, jo us parlaré eh, bàsicament de quatre quatre tendències que d'alguna manera ja no són tendències sinó que són realitats però que eh, encara no s'han acabat de consumar. Per exemple, quan, es, quan parlem de la digitalització, nosaltres estem a, en una fase que probablement els nostres revés nets no, en diran la paleodigitalització, com, encara que soni molt llarg, això, no? És a dir, nosaltres estem en una fase clarament incipient eh, d'un procés molt més llarg i, per tant, tot el que es pugui dir ara eh, sobre això té el mateix valor que tenien les persones que, que deien que el fax havia vingut per quedar-se, no? o que el CD era immortal. Ja ho sabeu, això que és una... Aquest tipus de, de prediccions, no? si, si en voleu tota una, eh, tot, tot un compendi, doncs ha, sobretot als anys 70, a finals dels anys 70, eh, se'n van, fer, se van fer moltes, no? sobre el vídeo domèstic, sobre totes aquestes coses que ja no, ja no estan entre nosaltres, diguem-ne, no? Bé, jo us parlaré, repeteixo, de quatre tendències molt, molt, molt genèriques, però que es poden eh, aplicar a tots els punts aquests que, que hem comentat i que, i que tenen, eh, o, tenen o poden arribar a tenir una traducció molt clara eh, en l'àmbit de l'administració pública, no? La primera eh, és, eh, de, de fet... Ho podríem, eh, ho podríem, eh, diguem, resumir parlant de quatre autors, però no ho faré així, parlaré de, del tema i si cas casa algun autor, perquè si no eh, faria més, més feixuc. No? El, el primer punt és el que està relacionat amb el pas, en el sentit de transició, d'una una informació de caràcter eh, jerarquitzat i vertical, en una informació de caràcter reticular, és a dir, en forma de xarxa no? i eh, horitzontal. No? Això és una cosa que encara no s'ha acabat de consumar, és a dir, no sabem on desembocarà ni tampoc sabem si s'acabarà produint o no. És a dir, per exemple, una de les coses que, que probablement ara trobem que són Eh, diguem-ne, ja formen part de, de la nostra vida quotidiana, no? és l'ús compulsiu del mòbil, eh, utilitzant-lo com si fos un rosari, no, no ho dic en broma, com si fos un rosari en el que la paraula amén és el I like. O sigui, tu vas passant el rosari, i això ho veig al metro perquè no fa servir res d'això, i veig que la gent diu amén, i diu I like. No? Llavors, aquí, jo, jo no sé si això eh, durarà eternament perquè, òbviament, és una conducta irracional que, no, per exemple, no resulta viable en el, el si sí de l'educació. És a dir, jo dono classes a la universitat i aquesta, aquesta idea més o menys autocomplaent no? del cervell multitasques doncs és tan real aproximadament com Papa Noel. No? És a dir, si una persona està amb l'ailai passant el rosari aquest eh, virtual, doncs simplement no se n'entena de res. No? I, i per tant acaba sent un analfabet funcional, que això és el preocupant. No? Per tant, jo no sé si d'aquí deu anys, eh? no, no dic deu segles, deu anys, encara estarem amb el rotllo aquest del, del mòbil tota l'estona. No? Eh, ho dic que simplement com a... Com a no, no com a provocació, perquè em dóna la impressió que és que és així, no? Bé, a la, a, a, a... Giro això perquè aquí m'he de posar dret i espero que se'm senti el... el, el... Aquesta transició que us deia abans entre una una, informa una informació de caràcter vertical i, i jerarquitzat i una de reticular es pot veure bastant bé en un en un esquema un esquema que farem així perquè ho veieu Ja veieu que jo tampoc utilitzo el PowerPoint, perquè considero que és un mecanisme narcòtic no? per parar dormir la gent i que no... Això, prefereixo, prefereixo això, és una, una, un punt obsolescent. No? Bé, en aquesta piràmide d'aquí no? tenim la, la informació tal com era eh, i encara continua sent en part. No? És a dir, en aquesta piràmide el que, el que nosaltres veiem des del punt de vista de la transmissió d'informació sigui a l'administració pública, en una universitat o el que sigui, és igual. No? El que tenim és una, un tipus d'informació que aquesta d'aquí dalt, la, la informació número 1, és eh, epistemològicament superior a la informació eh, número 2 i, eh, i la informació número 2 és epistemològicament superior a la informació número 3. Ara amb un exemple ho veureu claríssim. No? fins a arribar al, a baix de tot, que aquí, aquí seria, podríem dir, l'usuari d'aquesta informació. No? Bé, això, això que, com funciona? Doncs funciona que aquesta, aquest punt d'aquí, aquí dalt, això és el, eh, posem per cas, el Departament de Pediatria de la Facultat de Medicina de la Universitat de Harvard. Suposem que és aquest número 1 d'aquí dalt, no? Aleshores, hi ha, una, hi ha un equip de recerca que arriba en una determinada conclusió, que és que la substància X és bona per, per als nens, per, per una determinada eh, patologia infantil. No? La, en, les, en, el següent, eh, en el següent graó, repeteixo que és epistemològicament, sempre va de dalt a baix. O sigui, el més important és el de dalt i, i al final és purament l'usuari, no? que, que és, un, és, és un subjecte passiu de tot plegat. Aleshores, aquestes, eh, aquests senyors de, del, del departament de tal de, de Harvard no? diuen, escolti, això està bé. Per tant, com que ja hem fet totes les proves possibles, doncs aquí, en, en aquest segon eh, graonet de la piràmide, això ho publicarem a la revista Science o a la revista Nature o a la, o a, o a, o a, o a, la, o a la Bíblia dels metges que es diu The Lancet, per exemple. No? Aquesta, això que s'ha publicat al The Lancet, que és això, diguem, de la missa, després es publica en revistes eh científiques menys rellevants i després aquestes es publiquen en revistes divulgatives i després això acaba passant als diaris i i i al final aquí baix hi ha hi ha un cap, no? Un cap, vull dir, un centre d'atenció primària on un metge li diuen a una persona, "Preguis això". I aquesta persona té dues opcions. Una és callar o l'altra és prendre-s'ho. Però en, aquesta, en aquest esquema, diguem-ne, pre-reticular de la informació, no hi ha la possibilitat que aquesta persona li esmeni la plana al catedràtic de pediatria de Harvard o... D'acord? És a dir, això és un esquema, per tant, de caràcter jeràrquic, jeràrquic i unidireccional. Això va de dalt cap baix, i les, el que hi ha, la informació que hi ha a dalt és epistemològicament superior que la que, la que hi ha baix. Aquesta és la teoria, diguem. No? Bé, nosaltres estem tendint cap a un... Nosaltres diguem allò que posen els mapes turístics. No? Vostè està aquí. No? Nosaltres estem aquí, més o menys. No? Això, això ja ho hem gairebé superat, però encara no hem arribat a l'altre esquema. No? Aleshores, l'altre esquema en què consisteix? L'altre esquema consisteix en que les informacions es troben en un, en un mateix pla epistemològic aproximadament, i ara veurem això com es tradueix en termes factuals, no? Es troben en un mateix, en un mateix nivell i les comunicacions que, s, que es, es produeixen entre els diferents usuaris, ja no tenen aquesta jerarquia ni, ni aquesta unidireccionalitat. Exemple de què és això. Si vosaltres poseu al Google la paraula primera que us passi pel cap, veureu que el, i, i us surten 2.385.000 resultats, veureu que en el primer hi pot aparèixer doncs una, un bloc d'una persona que que no sap gaire bé què fer, diguem-ne, i es dedica a, a pontificar sobre això després pot aparèixer l'enciclopèdia britànica, després un boig que li ha pegat per una altra cosa, després la Viquipèdia... És a dir, no hi ha una jerarquia epistemològica en aquest nou model, sinó que cadascú ha de decidir, i aquest és un, diguem-ne, petit problema, no? cadascú ha de decidir què li convé. Normalment, què, què acostumem a decidir? Doncs acostumem a decidir amb, la, amb el mateix criteri amb el que comprem el diari. O sigui, per què es paga un euro en trenta? perquè et donin la raó. No? Perquè si no seria molt masoquista. La gent diu, a veure, aquí, aquests no, que no són... De, jo, no, jo voto amb aquests altres, aquest. Amb aquests, pago, pagues un euro en 30, llavors vas passant les planes, no? I dius, veus, veus, ja, ja ho deia jo això, no? I van van passant les planes. Doncs bé, en aquest cas eh, passa exactament el mateix. Vostè és provacunes, el, els trobarà aquí. Vostè és antivacunes, també els trobarà aquí vostè és indiferent, també els tro... aquí ho trobarà tot i ho triarà en funció d'una actitud podríem dir autocomplaint i en general narcisista no? es tracta de, de sentir-se bé ja sabeu que aquest és el, el nou paradigma, és sentir-se bé la resta és absolutament... La, la veritat i la mentida són coses accessòries no? i per tant aquí ho, aquí ho tenim millor que en l'esquema anterior en el que eh, quan es parlava de Eh, quan es parlava de cèl·lules mare, posem per cas, ho feia algú eh, que s'havia passat 30 anys estudiant això. D'acord? Quin és el problema i quin és l'inconvenient de, eh, de cada esquema en el qual, repeteixo, no estem ja a cap dels dos. Nosaltres ens estem desplaçant en principi cap allà, tot i que és probable que això ting, eh, entri en una gran contradicció i acabem eh, fent correccions en un sentit invers, no? Bé, el, el gran avantatge del, del model eh, jeràrquic i unidireccional òbviament és la fiabilitat, no? És a dir, una cosa la, diguem la, això estaria representat per l'enciclopèdia britànica i això estaria representat per la Viquipèdia no? és a dir, el, el problema de l'enciclopèdia britànica, en el cas que algú la tingui, és que eh, en el meu cas s'acaba l'any 96, em sembla, s'acaba allà ja no hi ha res més, ja no apareix, ja no, ja no més, a no ser que et tornis a subscriure, cosa que ara és impossible perquè ja s'ha acabat la història. No? Per tant, aquí hi ha, hi ha un problema, diguem-ne, obvi, no? Eh, hi ha un avantatge que també és obvi. I en l'altre cas, quina és? Doncs que si ara, Déu no ho vulgui, no?, es mor una persona rellevant, al cap de... Jo de vegades ho he comprovat, això, no? Al cap d'uns segons, ja no dic minuts, eh? segons. Hi ha una persona que posa nascut el 1940 tal, mort eh, el tal dia com avui, eh, etc. No? És a dir, hi ha una, eh, hi ha una gran flexibilitat des del punt de vista temporal amb això. I a més a més, aquest altre model té un altre avantatge que és la possibilitat d'una interacció efectiva entre els ciutadans. Cosa que des del punt de vista polític doncs, és una cosa molt important. No? Ara bé, les desavantatges d'això doncs no cal ni no cal ni parlar-ne, no? Vull dir, jo durant, durant molt, durant no sé quants mesos això va l'Albert Saez, que és el director junt del periòdico i té compartint cognom, diguem-ne, no? Vam arribar a ser durant mesos una sola persona. Aleshores, hi, van, hi va haver algú que es va fer un lío i va, va fer en una, una biografia en la que sortien cosa que m'hagués agradat perquè eren tots els mèrits dels dos a la vegada, no? Una cosa molt afalegadora, no? I vam arribar a ser la, la, mateixa, la mateixa persona durant mesos, no? Cosa que va comportar alguna trucada telefònica, almenys en el cas, eh, que no explicaré, eh, sorprenent, diguem-ne, no? Absolutament eh, sorprenent, no? Bé, això és, això és la part, eh, diguem la part negativa, no? La part, eh, la part positiva quina és? Doncs és molt sen... la part positiva la la coneixen tots i no cal insistir-hi. Bé, per tant, això és la això és la primera la primera cosa que cal eh que cal tenir en compte, no? Quina des del punt de vista, podem dir cultural en un sentit molt ampli, no? Cultural en el sentit de eh la nostra forma de de relacionar-nos més enllà de d'estructures administratives, de normes, de lleis, en un sentit molt ampli, no? Eh, el, el va descriure molt bé un, un autor que es diu... que és un jurista, a més, no, no és... Que es diu Cas Sunstein. En un llibre que es diu... Republic.com I en la que feia una diagnosi que a mi em sembla que a mi em sembla molt eh, molt interessant, que és ens estem acostant en un, en un model eh, comunicacional i relacional que es basa en un gregarisme eh, individualista. Llavors, jo, escolti, això, això és com dir una cosa, una, una cosa seca o humida o una cosa rodona o quadrada. Doncs, clar, si ho mirem atentament, eh, a tot arreu del món eh, els, els adolescents escolten les mateixes cançons, és a dir, és una qüestió absolutament gregària no? eh, i completament globalitzada, però a la vegada viuen dins d'una mena de, de càpsula, i en això el, el quart punt que, que tractarem ho veurem amb més deteniment, no? en una mena de, de càpsula que conforma identitats que fins ara no s'havien no ni tan sols tingut en compte. És a dir, fins ara quan parlàvem d'identitats, eh, parlàvem de qüestions religioses, nacionals, etc. En canvi, moltes d'aquestes persones, ara mateix, si baixéssim al carrer i, i paréssim en un noi i li diuen «Tu què ets?». Eh, probablement, bueno, probablement no, no ho sé què diria, però podria dir, per exemple, «heavy». És a dir, no diria català, catòlic, o això diria heavy, o, eh, o coses per l'estil. No? Llavors, eh, per tant, eh, tot això ens, ens porta, no només en una... Aquests canvis tecnològics tenen una traducció cultural complexa, però l'interessant per, per entendre la jugada, diguem-ne, és tenir present que nosaltres estem aquí, no, no estem allà ni aquí, eh? no estem a... No, és a dir, ni hem deixat enrere el model jeràrquic, ni hem, eh, ni hem, eh, ha passat el, ni estem consumant el model eh, reticular. No? Per exemple, per, per posar-vos posar un exemple, no? La, una, hi, ha, hi blocs que tenen eh, blocs a Internet no? que tenen eh, diàriament eh, jo que sé, milers o, o, fins i tot milions de visites. No? Però el prestigi social, el prestigi social, és a dir, allò que la nostra mare se'n sent orgullosa, el prestigi social és això, és que publiquem llibres de paper. Que publiquem llibres de paper amb bones editorials i ben editats i tal, objectes de paper. És a dir, dius, escolti, però és que d'aquesta manera arribem a més gent, no sé què. Sí, però el que a tu et dona un nom, un prestigi social, etc., continua sent el llibre de paper. Cosa que vol dir que eh, hi ha coses que no, no s'han mogut en aquest sentit. No? Potser, probablement, dintre d'un temps hi hagi una transició, es consumi, o bé, o bé que acabi passant una altra cosa molt diferent. En això hi haurien, després ho comentarem, no? hi haurien molts exemples en relació a això. Segon punt, aquest, aquest seria el primer punt que us volia comentar a nivell de tendències. No? El segon punt també una una qüestió, una qüestió de transició. En aquest cas no parlarem de tecnologia, sinó que parlarem de valors. No? S'està produint una transició, però que no s'ha acabat de consumar, com ara veurem. De fet, les quatre, aquests quatre punts que he triat són justament perquè no s'han acabat de consumar. No? I, per, I, per tant, això és el que els fa interessants, i això és el que fa que si en trobeu d'aquí 10 anys, doncs em pugueu dir, doncs miri, ens va dir unes tonteries impressionants perquè tot això no ha acabat passant així, no? Així, així eh, podrem veure si això té un recorregut o no ho té, no? S'està produint una, una transició molt clara, a més en una línia molt clara, des dels anomenats valors materials fins als, als anomenats valors postmaterials. Es pot dir postmaterialistes i o post -ma, postmaterialistes. És a dir, de vegades es diu material i altres vegades es diu materialista, però és el mateix. Això eh, és una... Aquesta transició, la primera, la primera persona que la va Eh, teoritzar bueno, i, i que de fet està, està viu és un sociòleg americà que es diu Ronald Ingo la, la idea és la següent nosaltres eh, estem passant, perquè no hem passat del tot amb això, i a més a més això depèn completament de si ens, ens trobem en una societat postindustrial com és el nostre cas, o ens, ens trobem en una societat eh, emergent, com pot ser doncs, eh, certs països del, del tercer Món que ara estan adquirint unes cotes de benestar molt altes, com pot ser la Índia, o, o, o el Brasil, o altres països. No? Bé, la tesi de Ronald ingell En situacions, eh, en situacions, diguem-ne, de penúria o, o de encara no benestar, no? és difícil de d'expressar, no? Com podíem dir com eh com podia ser la, la, la Catalunya dels anys 60, no? És a dir, una, encara no s'havia arribat a un estadi postindustrial basat amb la en el sector servei, sinó que encara predominava eh l'agricultura i la, la indústria, no? Els valors que predominen són els valors materials o materialistes. Quins són aquests eh, quins són aquests valors? Doncs, aquells en els que el, que el que predomina, el que es valora, el que se subratlla, són l'alimentació, la, la seguretat, eh, l'educació en un sentit molt primari d'aprendre a llegir i escriure, etc. No? Quins són els valors eh, postmaterialistes o postmaterials? Doncs aquells que donen per suposades aquestes coses, és a dir, donen per suposat donen per suposada la seguretat o l'alimentació o el vestit o coses per l'estil, i se centren en qüestions com, per exemple, l'autorealització personal, l'espiritualitat, etc. No? Llavors, nosaltres estem tendint d'una forma clara i sense cap mena de, sense cap mena de dubte no? a en una societat en la qual els valors predominants són de caràcter postmaterial perquè donem per suposat que els primers ja, est, ja, ja estan assegurats. És a dir, una persona que, que visqui en una societat com la nostra considera que quan obrirà l'aixeta sortirà aigua i quan obrirà a la part aquella que és vermella sortirà aigua calenta i quan sortirà de casa no li dispararà ningú des d'un terrat, eh, etcètera no? i podrà anar en un supermercat a comprar peix i podrà... És a dir, com que nosaltres considerem que tot això ja està assegurat, és a dir, que no, no tenim cap mena, eh, cap mena de necessitat de, eh, diguem-ne, subratllar-ho, no? aleshores ens concentrem en un, altre tipus, en un altre tipus de valors. Com ho podem veure, això? Doncs la, el, en, aquest sentit, sempre, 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 la, el millor baròmetre és la publicitat. No? Per exemple, ara, fixeu-vos bé que la paraula clau i l'actitud clau en la publicitat és eh, l'esfera emocional. És a dir, no, a, a, no, de, dels cotxes ja no se'n remarca ja no se'n remarca si tenen el cilindre no sé què o coses per l'estil, eh, sinó les característiques tècniques, sinó les emocions que susciten. I, i la publicitat està basada en aquesta mena de eh, diferents emocions que suposadament pot provocar l'ús d'un determinat automòbil o d'un altre. No? O fins i tot en el cas, eh, en el cas de, de l'alimentació, etc etc. No? Per tant, eh, aquesta, aquesta transició s'està produint d'una forma claríssima. No? S'està produint d'una forma claríssima aquí. No? En, en altres llocs la cosa és bastant més, eh, més complicada i per tant estan més centrats amb, amb valors de caràcter eh, material. No? Aquí ha passat una cosa molt curiosa i és que amb la crisi econòmica tot això ha canviat bastant. No? I una cosa que ja començàvem a donar per suposada, no? com eren determinades prestacions socials, s'han doncs hagut de, donar, de deixar de donar per suposada. No? Amb la qual cosa això ha, ha, ha produït una mena de de moviment tectònic important. No? En general, els valors, si ho considerem eh, com si es tractés d'una metàfora arquitectònica, no és la part de dalt de tot de l'edifici i és l'última cosa que es mou quan hi ha un, un moviment tectònic profund, no? en aquest cas eh, la, crisi, la crisi econòmica. No? Bé, el... en quart lloc, l'altre la, canvi que, que s'està produint i en això vaig al, al, tema, aquest de, al tema aquest del, del mòbil, no? L'altre canvi que s'estava produint és, eh, diguem-ne, un, una mena de, de centralitat eh, cultural, econòmica, etc, de la pantalla, no de la pantalla de tele o de la pantalla de la pantalla de del del cinema o de la o del mòbil o de l'iPad o del que sigui, sinó de la pantalla en general. És a dir, la pantalla s'ha situat en un lloc on abans eh no hi era, no? Això el, us volia passar una eh papers aquests que ho van passar ja fa fa poc, bueno, fa poc, fa no res, eh una un capítol, bueno, en realitat és una mena de paper acadèmic, però és eh, acabar-se en un capítol de llibre en anglès. Eh, que és eh, en la que apareix un neologisme, perquè no em va quedar cap altre remei que fer-ho, a partir del grec, i en aquest cas traduït a l'anglès, que és la paraula eh, parafragmàtic. No? La paraula parafragmàtic, que és, és, de és un neologisme eh, inventat per un servidor, surt de, de com, de com eh, Plató, en el mite de la caverna, no? com, eh, com li diu en grec en aquella pantalla on es reflecteixen les ombres que els que estan allà lligats creuen que són la realitat, no? I això en grec es diu taparafragmata, que és una paraula a més molt eh poc utilitzada en, en grec, no? I, i Plató només la utilitza una una vegada en tota la seva obra i que està relacionada etimològicament amb eh amb la amb el concepte de diafragma. O sigui, la, la paraula taparafragmata o eh, la paraula diafragma, no, fa referència al que Podíem, no és exactament això, el que en podíem dir una membrana. Una membrana què és? Una membra, per exemple, el diafragma és, és això, no? Una membrana és una cosa que alhora uneix i separa. I les noves pantalles, la nostra condició parafragmàtica és aquesta. És a dir, no, no, si, si ara tornem a, a l'exemple del carrer, no? Si ara veiem un grup, eh, grup d'adolescents que estan aquí del davant eh, eh passant l'estona, no? veurem que la relació que tenen entre ells i el mòbil que, eh, que tots porten a la mà és de caràcter parafragmàtic. És a dir, hi ha una membrana que els uneix, és a dir, fa que tots tinguin el mateix referent i a la vegada els separa. Moltes vegades, per exemple, ni es miren els ulls. No, és a dir, no, no, hi ha un contacte, un contacte visual ni, ni fins i tot un contacte físic. No? Per tant, aquestes, això és una cosa que no havia passat mai. Que hi hagués una, una, un objecte, diguem-ne, central a la nostra cultura que a la vegada unís i separés i que tingués el caràcter polivalent que té ara la pantalla perquè si per exemple si intentéssim fer una comparació de la pantalla amb un text eh, escrit, no amb amb l'escriptura, o amb la imprenta, o fins i tot amb la tele o amb el cinema, etc, etc, veuríem que no és el mateix. És a dir, la nova pantalla és és una cosa que uneix i separa i a més a més això permet unes prestacions que abans no tenia. Per exemple, la pantalla està configurant noves identitats això és el que parlarem en el, quart, en el quart punt aquest que us volia comentar. I a més a més està variant radicalment les regles del joc eh, de caràcter comercial. La tendència, com tots sabeu, és a comprar virtualment, no? És a dir, ho està canviant tot. I aquest és un territori eh, gairebé inexplorat. O sigui, la, la pantalla en si mateixa és un territori inexplorat, perquè és, és una cosa que, que no coneixíem. La pantalla de la tele, la pantalla del cinema, etc., eren, eh, eren pantalles on es reflectien unes llums, no? En canvi, la, la, la pantalla, la pantalla actual és una pantalla porosa, diguem-ne, no? Que si d'alguna manera podem, podem, posar, eh, podem posar la mà a dintre, no? Això, el, el, la gran metàfora, la gran metàfora de d'això està a la, a la pel·lícula Poltergeist, no? Quan eh quan el més allà és una és una pantalla eh nevada, no? És tota una metàfora, no? la primera persona, la primera persona que parla de que es refereix a la pantalla com una cosa digna d'estudi i com un gran canvi cultural és eh i aquí citem el tercer el tercer autor és Jean Baudrillard. En una, en una... En un llibre que es diu Ecran Total, és a dir, pantalla total. Ah, per cert, el, ja veieu que do, d'on surt el terme anglès screen, és, és del francès «écran». Eh, i aquest llibre és de, és de l'any 96, és a dir, ha plogut, molt, ha, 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 exactament eh, 20 anys, dos dècades. No? Doncs bé, en aquell moment, en aquell moment, eh, Baudrillard, és el moment, eh, el moment en què ell està escrivint això, és el moment en què la gent s'està morint de sida, a començaments dels 90, no? i diu el, el paradigma de la viri, viralitat com a amenaça, Eh, s'acabarà extenent a tots els racons de la cultura humana. En aquell moment això és una afirmació estranya. I al final s'ha acabat complint. És a dir, la... en aquell moment, quan es parla de viralitat, s'està pensant en la sida, que en aquell moment està arrasant tota una generació a la majoria de països d'Europa i a l'Àfrica, no només una generació, sinó diverses generacions. No? Llavors, eh, Baudrillard diu... Eh, això, això s'acabarà fent extensiu a tot, i tot serà viral és a dir, tindrà aquest tipus de funcionament cosa que és una, eh, és una intuïció realment extraordinària no? i l'anterior la, la intuïció de com seria aquest nou món eh, aquest ecran total no? d'aquesta pantalla total és del 1979 quan ja fa poc, publica la condició postmoderna. I on, si vosaltres eh, llegiu aquella, aquella introducció, us quedeu parats. Us quedeu parats perquè l'any 79 es diuen coses que en aquell moment semblaven delirants, literalment delirants, no? Eh, perquè, no perquè no tenien sentit i al final s'han acabat, acabat complint una darrere l'altra no? si, si ho voleu veure per, per curiositat Eh, el, això està al, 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 a la introducció de La condició postmoderna, que és aquest llibre que us dic de l'any 79. És realment sorprenent. No? Aquest llibre, per cert, el, el, hi ha una cosa que muneix, això fem un parèntesi, que muneix a Federico Jiménez Los Santos, hi ha una cosa, i és que el que va, el que va fer la, l la primera edició al castellà de La condició postmoderna va ser en Los Santos, quan dirigia una revista extraordinària, molt bona, que es deia Divan, aquí a Barcelona. Encara era un altre tipus de persona. No? I la, la primera persona que ho va fer en català va ser un servidor. És a dir, la, la condició postmoderna, l'edició catalana, la, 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 vaig, la, la col·lecció està Idees, que, que feia fa un temps, eh, i això és l'única cosa que jo sàpiga, que m'uneix a, a Federico Gil de los Santos. Cosa que, bueno, és una cosa que s'ha de, de subratllar sempre que es pugui, no? Bé, i en quart, en quart lloc, eh, en quart lloc, la, la, la quarta tendència eh, que jo crec que s'ha de que s'ha de subratllar no? I, que és, i que no és especulativa, sinó que s'està produint, s'està consumant, no? però no s'ha acabat de consumar, és una cosa que està molt, que està molt relacionada amb, amb, les, amb les teories del, del feminisme no? I, i sobretot amb, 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 amb un cert feminisme fins i tot radical. No? radical, en el bon sentit de la paraula, eh? vull dir, radical vull dir que va a l'arrel, no? Que és la idea de les identitats diverses vegades aquí a Barcelona, el CCCB i tal. Bé, eh, la, la, la idea de que les, les, no, les noves identitats tenen un caràcter performatiu. No? Ja no són identitats eh, com les, les d'abans, per això us comentava abans eh, l'exemple d'aquest noi que passava per aquí i diu que eh, ell bàsicament és heavy no? o, una, o una altra cosa per l'estil. No? Bé, la, la la paraula performatiu, que per cert és una paraula que recupera Lyotard a la, a la condició postmoderna, fa referència a aquell tipus de verbs. Bé, això de, ara faria un excursos molt llarg d'un filòsof analític anglès que es diu Sill. Eh, eh, fa referència a, aquell, aquells tipus de verbs que s'acompleixen quan, quan es pronuncien. És a dir, aquells verbs que es consumen pel sol fet de ser enunciats. Per exemple, quan jo dic «Juro solemnement que...», jo ara estic jurant solemnement que. No ho puc fer d'una altra manera. O quan dic, eh, en el meu cas seria una mica complicat, però jo us declaro marit i muller, eh, jo estic fent un ús performatiu del verb declarar. És a dir, hi ha una sèrie de verbs, molt pocs, jurar, prometre, declarar, en aquest sentit, i alguns altres, que l'acció es produeix en el moment en què s'anuncia el, el propi verb. No? Aquest, aquesta és la idea. Llavors, la, la idea de, de Judith Butler sobre les identitats performatives, ella ho fa parlant de qüestions de gènere, però les podem aplicar a qualsevol altre àmbit, no?, és que les noves identitats són performatives perquè són el resultat d'una decisió que té poc a veure amb la nostra, amb la nostra condició, eh, condició objectiva. És a dir, quan jo declaro que sóc X, eh, doncs abans, eh, abans si jo hagués dit jo sóc catòlic, no? m'hagués dit, a veure, la fe de baptisme, on, on és? Tal, no? És a dir, un, les identitats, eh, diguem-ne, modernes, no eren performatives. Les identitats postmodernes són performatives en el sentit que no reclamen res objectiu, sinó que pel fet de que jo em senti X, sigui el que sigui. Per el que ara dic, jo em sento noruec. Doncs des d'aquest punt de vista, això mereix, diguem-ne, eh, doncs un, un, un respecte, diguem-ne, no? I a més a més, un respecte fins i tot de caràcter institucional, i en això vaig amb una... Abans eh, comentàvem amb la Mònica que fa, fa 15 dies jo estava a... 15 dies, sí, o menys, a, a Boston, a, a l'Emerson College, eh, durant uns dies i tal, i una cosa, que a més vaig fer una foto i tot perquè em va semblar curiós, no? Eh, a la a la porta dels lavabos no hi havia cap indicació d'home, dona ni res, hi havia un cartell blau eh, que posava entri el, on vostè cregui oportú perquè nosaltres respectem de, com deia, gender, eh, la, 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 seva ascripció al gènere que vulgui. Clar, dius, escolti, eh, molt bé, eh, vale, no? És a dir, una cosa que em va cridar molt l'atenció, que és una cosa molt, molt postmoderna, no? És dir, vostè vagi, vagi on cregui que ha d'anar. Doncs bé, això és una identitat performativa. Clar, llavors això, eh, òbviament, eh, té, té, planteja una sèrie de, una sèrie de, diguem ne problemes eh, eh, interessants, diguem-ne, no? Però, eh, a la vegada, mostra, mostra una tendència, no? Que és que, així com abans les, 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 identitats eren un fet, un dàtum, diguem-ne, un fet objectiu, vostè és un home, vostè és una dona, vostè és noruec i vostè és marroquí, vostè és tal i qual, eh, doncs ara no són, no són així, no? I la tendència és que cada cop ho siguin, eh, ho siguin menys, no? Repeteixo que això, quan dic que, quan estic, totes aquestes coses que he dit, no, no, no he dit que a mi m'agradin, eh? no, en cap moment eh, he dit això, simplement eh, és, em limito a a d'escriure el que crec que bonament pot acabar passant. No? Bé, si ara eh, aquestes quatre coses que hem dit, no?, les provem d'aplicar a tots els temes que, que ens... i amb això ja els deu minuts que, que em queden d'exposició els, els, els dedicarem a això, no? Si provem de, diguem-ne, de, de eh, fer una bola, no?, amb aquestes quatre tendències, no?, i aplicar-les als, als punts que tenim aquí, veureu que més o menys, més o menys, ajuden a entendre determinades coses o, en, el, eh, en, en un sentit contrari, ajuden a veure qui va a contracorrent i qui no. És a dir, hi ha coses, diguem-ne, que són mainstream no? i hi ha coses que no, que van a contracorrent, però que hi són. No? I, que, I que, a més a més, com que el, els, els grans corrents Eh, els grans corrents eh, dominants segreguen anticossos, doncs també hi ha moviments de, de reflux cap a un altre costat. No? Aquí, per exemple, en el cas de l'esquema que teníeu, doncs hi havia... Això per això és també com està. Eh, parlàvem de la globalització com una cosa que no eh, que no va començar ahir, la viabilitat de l'estat del benestar, la construcció europea, l'arribada i acolliment dels refugiats, el radicalisme islàmic a Europa i tal. Si anem, si anem mirant un per un o a l'engròs tot aquest tipus de qüestions, veureu que amb aquestes quatre tendències que us comentava abans, no dic que les coses s'entenguin, així en un sentit absolut, però jo crec que s'entenen una mica millor. Per exemple, en el cas de... Començo per baix, no? En el cas del radicalisme islàmic a Europa, si nosaltres no, no tenim en compte que les noves identitats, començo pel final del, de l'altre final també, no? les noves identitats ja no són el que eren, és a dir, no són identitats objectives, sinó que són identitats performatives, aleshores no es pot entendre en el sentit literal de la paraula, és impossible entendre que un jove eh, francès d'origen catòlic, francès de tota la vida, etc., se'n vagi a Síria a combatre per l'islam no es pot entendre. Per què? Perquè la decisió que ha pres aquest noi, de, de, per les raons que siguin, eh? o un altre que no sap ni on està la mesquita del seu barri i que de cop i volta descobreix que ell vol ser un màrtir de, de la causa islàmica. No? Si no es té en compte, per exemple, aquest concepte, no s'entén res. És a dir, la persona que un bon dia decideix que ja, ja no és un catòlic francès, sinó que és un musulmà de Síria, així com qui, d'un dia per l'altre, no? fa una cosa que abans era bastant complicada de fer. Per què? Perquè no, no existia aquesta tendència. És a dir, la, les identitats de cada persona estaven relacionades amb fets, eh, amb fets que eren objectius, no amb fets que eren eh, subjectius. No? O, per exemple, quan nosaltres... Eh, quan parlar, per exemple, la, la gestió de la diversitat cultural en la, aquest punt, no? en les societats europees. Si, si un altre cop tots aquests, eh, tots, totes aquesta, aquests punts que hem vist abans, es pot entendre molt millor. És a dir, d'una banda, la tendència és amb aquest tipus d'identitats performatives, però, com us deia abans, això és una tendència, és a dir, no, no és una, una, una cosa consumada, no és un fet consumat, sinó que és una tendència. Això què vol dir? Doncs que s'acaba establint una mena de, de dialèctica entre aquelles coses a les que anem tendint gairebé per una mena d'inèrcia històrica i aquelles coses a les que continuem eh, lligats d'una forma molt forta. No? És a dir, que nosaltres som eh, tolerants, cada cop més tolerants, no?, amb altres religions o amb altres maneres de veure el món o, o amb, amb altres mentalitats, diguem-ne, però això no significa que haguem renunciat a la, a la, identi a la nostra identitat, podríem dir, eh, objectiva, objectiva en un sentit històric. És a dir, que jo sàpiga, eh, a, a Catalunya no hi ha hagut mai budisme. No? O sigui, nosaltres, podem respectar i respectem els budistes, no? però Catalunya objectivament no té res a veure amb el budisme. No? Per tant, el, el fet de, de ser conscients eh, d'una banda d'on venim, què som o què deixem de ser, i d'altra banda de tendir a un tipus d'identitats amb les que una persona pot decidir que ell és budista i s'ha acabat la història, indica que estem en un punt intermig que encara no s'ha tancat. És a dir, tot això no s'ha consumat i podria ser per les raons que siguin que aquesta, aquesta diversitat, eh, diversitat cultural adquirís una, unes altres connotacions no? o per exemple la construcció eh, la construcció europea Va, vaig molt ràpid eh, simplement estic fent apunts intentant aplicar el que he dit abans no? si vosaltres mireu eh, ara no, no ho faré perquè com que m'estan filmant fora de context sonaria molt estrany sonaria com si us estic eh, subornant i tal, no trauré bitllets de banc no, s'ha d'anar molt de compte avui en dia, no? Eh, si vosaltres mireu tots els bitllets de banc de curs legal de l'euro, no? El de 5, el de 10, el de tal, i aquells que jo eh, alguna vegada m'han dit que no els he vist mai perquè existeixen els de 500 i tal, eh, veureu que a l'anvers, a tots, absolutament a tots, hi ha eh, portes i finestres que representen llocs que ens suggereixen el neoclàssic, el barroc, el romànic, el gòtic, etc., però que no són de cap lloc concret, no? que la majoria són de caràcter religiós, però que a la vegada no hi ha cap creu ni cap altre senyal religiós. I el, és a dir, el, el, el primer hi ha, eh, hi ha aquestes... Aquesta, nosaltres som això. Europa és el gòtic, el romànic, etc etc, encara que no subratllarem no subratllarem en cap moment la creu que hi ha en aquests edificis. No? I si gireu els bitllets, repeteixo, no ho faig perquè, perquè després no, no em descontextualitzin això i, i m'acabin fotent a la presó o alguna cosa en el pitjor, no? eh, i si mireu a l'altre costat veureu ponts i aqueductes. I, curiosament, veureu que en un extrem del pont no, ja es veu un tros de que no és Europa, es veuen es veu la, la part de asiàtica i es veu també Turquia i es veu el nord d'Àfrica. És a dir, el, en, un, en un costat es diu nosaltres som això i a l'altre es diu però nosaltres som un pont i per tant vostè el pot creuar lliurement. Doncs bé, aquests bitllets de curs legal de, de l'euro són una mostra de com la, una mostra, diguem-ne, de, de semiòtica política, no? de com, la, de com un bitllet de banc és una, una espècie de manifest sobre què vol ser o què vol deixar de ser eh, Europa. No? I, I són també un, tot un compendi de valors. És a dir, en els bitllets de banc, que és una cosa que veiem, eh, veiem cada dia, diguem-ne, no? hi ha tot un seguit de missatges sobre el que ha de ser la la identitat europea no? i la, hi ha l'envers i el revers no? És a dir, nosaltres sí que som una cosa, nosaltres som europeus, no? eh, i de fet la bandera, entre la bandera europea i, la, i, la, i el, el que es posa normalment darrere de, de la Verge Maria, no? és a dir, les, el color blau i les estrelles, doncs hi ha poca distància. No? Nosaltres som, som europeus i la nostra real cultural és cristiana, però, si vostè gira el paper, veurà que som un pont entre molts som una cruïlla de camins no? entre Àsia, que es veu allà al mapa, que no caldria que hi fos. És a dir, podria aparèixer simplement la part europea. No? Som, una, som un pont entre una cosa i l'altra. No? Per tant, eh, ja, ho deixo aquí perquè si no, eh, no no ens no donaria temps. Per tant, fixeu-vos que si, a, si tots aquests punts els aneu analitzant d'un en un, veureu que a, amb aquestes quatre coses que que us he explicat abans, sense que això sigui una mena d'il·luminació, no?, eh, ni, ni la veritat absoluta ni res, sí que, es, sí que es poden entendre més coses que si no es tenen presents. No? D'acord? Per què? Perquè, es, perquè estem parlant de coses que hi són i a la vegada no han acabat de ser-hi del tot. És a dir, cap de les quatre coses, que, dels quatre punts que he comentat, s'han consumat. Per tant, si ara, imagineu-vos que ara faig eh, marxa enrere i torno, torno a parlar d'aquests puntets no? i em pregunteu, per tant, com acabarà el tema de la Unió Europea? Clar, la resposta, la resposta és molt incerta. Eh, per què? Perquè és que eh, no, no hem acabat de fer el recorregut, però en tot cas la tendència, la, la tendència en el sentit inercial gairebé, és, és bueno, és, són, entre altres, no, aquestes quatre que que us he comentat. Bé, i amb això, eh, ja veu que sóc neuròticament puntual i a dos quarts en punt paro. Eh, i amb això jo penso que teniu prou, eh, prou elements, no, per per fer el que la la tasca que heu de fer eh després, no? I per tant, ho deixo aquí. Moltes gràcies. Per tant, ara fem un cafè, eh, durant el cafè us distribuirem en els grups eh, i com sempre fem habitualment, fem 10 minuts de pausa, anem als grups i, i a la... màxim tres quarts de dues tornarem aquí perquè porteu les conclusions dels grups. Eh?